Hola, bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgó. Avui, dia feliç, però també dia molt trist. I és que som aquí a la Sala Trono, despedint-nos de la Sala Trono, perquè anem a parlar de l'obra teatral, el musical, que tancarà l'última temporada de la Sala Trono al Metropol. M'acompanya un dels actors de la companyia, la Tremenda, l'Arnau Fa, que a part és tarragoní de tota la vida. Bona tarda, Arnau. Bona tarda, com estem? No, comentem això, no? Última obra que es farà aquí a la Sala Trono, no sé quin valor té per tu poder-la fer i també portar una obra de la teva companyia aquí a Tarragona, a la teva ciutat. La veritat és que fa molta il·lusió. Vull dir, si és veritat que jo he actuat, per sort, he tingut la sort de poder actuar en els teatres de Tarragona en diverses ocasions, ja sigui fent els Pastorets amb la companyia La Golfa o ballant amb l'Esbart d'en Saire, o fins i tot actuant amb histrionis a la Mostra de Teatre Jove, diverses coses, no? Però sí que poder portar per primera vegada el primer espectacle professional de la companyia que he creat amb els meus companys de l'Institut del Teatre, que hem creat junts, no? Fa com una il·lusió especial. Com veieu, l'Arnau, Tarragona de tota la vida, els Pastorets de la Golfa, Estrionis, Teatre, l'Esbart d'en Saire, estàs per tots puestos, però com deies, arriba un punt en què decideixes que vols portar el tema de la interpretació professional i te'n vas a l'Institut del Teatre i allà, amb els teus companys, sorgeix la Tremenda i per defecte acaba sent l'Ocant de les Ànimes Mudes, que és el que veurem aquest cap de setmana a la Trono. Com funcionarà tot plegat? Doncs bé, això de fet va ser un projecte que neix al mateix Institut del Teatre. Com a grup vam veure que ens enteníem molt bé i vam començar a intentar moure una miqueta els espectacles o els projectes que anaven sortint del mateix institut, no? Va començar amb l'espectacle que vam fer de Comèdia de l'Arte, de segon de la carrera, que el vam moure per alguns pobles, per llars d'avis, fins i tot vam anar a la presó de joves, al centre de Quatre Camins, si no ho dic malament. I la veritat és que ens va agradar molt l'experiència, ho vam viure molt bé i vam decidir tirar endavant, no? I justament aquí apareix l'any següent aquest L'Ocant de les Ànimes Mudes, aquesta barreja de dos textos de Víctor Català, de la gran Caterina Albert, que és Ànimes Mudes, un conte que va escriure ella dintre del recull Ombrívoles, i L'Ocant dels Mesos, un poemari que casualment l'estiu abans de fer aquest taller, l'Ismael Dueñas, el pianista que ens acompanya i també el nostre director musical, el va musicar sencer, com a projecte personal seu. Un dels professors jubilats ja de l'institut, el Jordi Vilà, a qui li enviem una abraçada des d'aquí, va trobar que era un material molt bonic per poder treballar i va fer aquesta dramatúrgia, aquesta barreja del poemari amb el conte, i a partir d'aquí el Víctor Álvaro, que va entrar com a professor a l'institut, és qui ens va dirigir el projecte llavors, i després de veure la bona entesa i el bon funcionament del projecte, doncs vam decidir que seria un bon punt de partida per tirar endavant la companyia professionalment. I ara que ja hem acabat, o que ja estem acabant els estudis, ara estem entre allò, acabant els treballs de final de grau, algunes assignatures soltes que encara queden, no, és que m'ha sortit una feina aquí i he de deixar això a mitges, bé, aquestes coses que passen. Ara ja hem fet el pas fort, ja ens hem constituït com a companyia i podem tirar endavant aquest primer projecte ja sí en format professional. Aquest primer projecte, no? Anaves explicant, molt interessant, perquè agafem un conte, poemes, ho transformem en text, ho musiquem. Ha sigut llarg, això. Ha estat llarg i ha patit moltes evolucions. Clar, hem de pensar que quan ho vam estrenar a l'institut érem 11 persones, llavors érem els 11 alumnes que estàvem junts a classe. Un cop surts de l'institut, dius, molt bé, a veure, si ets, jo què sé, si ets de goll de gom, potser pots mantenir 11 persones, tant de bo, toquem fusta, algun dia puguem arribar a fer-ho, no? Posar 11 persones damunt d'un escenari i és una cosa preciosa. Però clar, sent una companyia emergent, on encara no et coneix pràcticament ningú, i menys un espai una mica més salvatge com és el panorama teatral a Barcelona,
és impossible trobar l'espai per mantenir un format així, no? Llavors, òbviament, vam haver de fer una mica de retallades. Vam passar un format de 6 actors més el pianista. I és el que estem rodant ara. La part positiva d'això, que seguim actuant-hi tots. L'únic que fem és que ens fem de covers de nosaltres mateixos. Si un dia fan la funció uns, l'altre dia la faran els altres i ens anem cobrint. D'aquesta manera, si algú es posa malalt, si algú es fa mal o el que sigui, l'obra pot seguir endavant i no hi ha problemes. I ara que no, dius que acabeu o ja esteu a punt d'acabar tots l'Institut del Teatre, entenc que com a companyia emergent la Tremenda vol continuar treballant i apostant per altres projectes. I digue'm, només projectes en format musical o més enllà? No ens tanquem a res. La veritat és que la nostra especialitat, tots sortim de l'especialitat de teatre musical de l'Institut, però som un equip que ens agrada una mica treballar, investigar, tocar una mica tots els temes, no? Totes les maneres de treballar. De fet, fins i tot tenim ja en cartera un espectacle familiar que fan dues companyes de la companyia, on ja també treballen amb teatre visual, amb teatre de titelles. Òbviament vam demanar assessorament als companys que havien estudiat l'especialitat de visual, que ens van assessorar, que ens van ajudar amb la creació de les titelles i tot plegat. Però aquest és un exemple, qui sap, potser més endavant estem fent una obra de text clàssica o ens n'anem a una performance super extravagant. No ens tanquem a res. La veritat és que el que sí que tenim és moltes ganes de treballar, moltes ganes d'engegar projectes i moltes ganes de que la Tremenda tingui una vida llarga i, si pot ser, que la gent li agradi i ens vingui a veure. Parlem d'aquesta obra, El cant de les ànimes mudes, que podreu veure, no ho hem dit, dissabte i diumenge aquí a la Sala Trono. Arnau, ben breument, última pregunta per tancar-ho por todo lo alto. Per què la gent ha de venir a veure la Tremenda? A part de perquè serà tremendo, no, suposo? Serà tremendíssim, això no ho podem negar. Jo crec que per diversos motius. Número 1, el propi de l'espectacle. Cal reivindicar els espectacles fets a casa nostra, en català i amb la nostra cultura. Els musicals anglosaxons traduïts al català són fantàstics, però ens hem de creure més la nostra pròpia capacitat com a cultura, des de la cultura catalana, de reivindicar els nostres textos, els nostres autors i autores i la nostra capacitat creativa. I igual que s'ha pogut crear un Maricel, no pot ser que sigui, amb perdó, que hi ha molts altres musicals i preciosos, però que sembla que és l'únic gran musical català, no? Hem de creure'ns una miqueta més aquesta capacitat de crear noves dramatúrgies, de crear nous espectacles fets des de casa nostra. Aquest és el primer. I el segon, òbviament, doncs, per acomiadar-se una miqueta d'aquest espai, d'aquesta Sala Trono transportada aquí al Metropol, d'aquest teatre tan especial que pels tarragonins és una cosa que tenim molt arrelada, no? Durant molts anys ha estat el Teatre Municipal de Tarragona i tots segur que hi tenim alguna vivència, sigui com a espectador i com a intèrpret, i com que sospitem que estarà uns anyets tancat, jo crec que és una bona manera d'acomiadar-s'hi. I deixa'm afegir també una raó més. El talent tarragoní, no? El talent local que el tenim aquí personificat en l'Arnau. Gràcies. Ja ho sabeu, aquest dissabte i aquest diumenge podeu venir a despedir-vos amb l'Arnau i amb la Tremenda, amb El cant de les ànimes mudes, aquí a la Sala Trono. Molta merda. Moltes gràcies. I res més. Amb vosaltres ens veiem a la propera Furgó. Adeu, adeu.